És una situació molt complicada. Teniu en compte que en el mes de gener aproximadament teníem a unes 120 famílies, que venen cada 15 dies, 120 famílies. Aquest dilluns passat hi havia apuntades 208. O sigui, un increment important. Sabem que no quedarà aquí. O sigui, hi ha gent amb cua i sabem de molta gent que està tenint problemes i tindrà problemes les properes setmanes, per tant, ens vindran a demanar ajut. Els nostres estocs estan sota mínims. L'increment de persones ha fet que baixin. Llavors, l'estoc nostre es nutreix del que ens aporta la Unió Europea i el Banc d'Aliments. I això va per fases, sobretot la Unió Europea, que és el que ens nutreix les caixes que hi ha aquí, que són els lots que entreguem. La propera fase la tenim a finals del mes de juny. Per tant, d'aquí a juny hem de subministrar el que tinguem, que és molt poquet. Hi ha dues maneres de col·laborar. Una, aportació d'aliments, i l'altra, fer una aportació dinerària que amb una compte que ja us donaré. Nosaltres ens estimem més els diners. Per què? Perquè comprem el que necessitem. O sigui, anem al lloc on sigui, o sigui, a la superfície que sigui, i comprem, per exemple, un pàlit de llet o pàlits de llet, de tonyina, de tomàquet, i llavors això ho podem repartir amb el temps. Les aportacions que facin, benvingudes siguin, amb material, llavors ens és més difícil de repartir. Per això demanem l'aportació amb diners. Estem en un moment excepcional. Demanem un esforç, ja sabem que es fan esforços tot l'any, per Nadal en la gran recapta ens ajuden moltíssim. De fet, ara encara estem vivint algunes coses, subsistint amb algunes coses la gran recapta, i demanem davant d'aquesta situació extraordinària un esforç per poder-nos ajudar a la gent que més ho necessita. I que de debò que n'hi ha molta i cada vegada més.